Poderosos immortals, doneu-me el poder! El poder! Estàs boig. Has d'estudiar les arts immortals. Estàs destinat a una vida de màgia. Per això t'ensenyaré algun truc per veure la teva destresa. Les arts immortals no t'han tornat boig. Sabia que eres especial. Qui està fent màgia? No podràs practicar les arts immortals, ni parlar d'elles, ni pensar en elles. Però en Liwan va dir que si practicàvem acabaríem ascendint. Mestre, estic preparat. El salvaré! Era real. Tot era real.